Comarques.doc. Amb gairebé 1.000 quilòmetres quadrats s'estén la comarca del Baix Ebre, que limita amb el Montsià, la Terra Alta, la Ribera d'Ebre, el Baix Camp, el Mediterrani i la veïna Aragó. La comarca del Baix Ebre la dissenyen paisatges molt diferenciats. La zona de la costa es dibuixa en platges extenses de sorra fina al voltant del delta de l'Ebre. A la zona de l'Ametlla de Mar, les roques retallades dibuixen unes cales molt recollides. La part fluvial va determinant el cultiu d'horta amb extensos camps d'arbres fruiters, com els tarongers. Els arrossars són característics del paisatge del delta. El Parc Natural del Delta de l'Ebre és la zona humida més gran de Catalunya i un dels hàbitats aquàtics més importants del Mediterrani occidental. Aquests paisatges més planers estan envoltats per les muntanyes que ocupen la zona interior del Baix Ebre, amb el massís dels Ports de Beseit, 800 quilòmetres quadrats d'àrea protegida. La Serra de Caro i la de Cardó, amb el cim Montcaro com a punt culminant, accidenten els pobles de l'interior. Aquest indret es considera la reserva natural de cabra hispànica més important d'Espanya. Passejant per la zona costanera de la comarca, ens acostem fins als ports, on podem admirar l'activitat diària que hi ha. Anem trobant l'ambient mariner a viles com l'Ametlla de Mar, amb les tradicionals subhastes de peix. En la producció ramadera de la comarca, el sector de l'avicultura suposa més de la meitat del total de la producció de la cria de bestiar, amb diferents granges avícoles escampades pel Baix Ebre. La cuina del Delta ofereix un ventall força ampli de plats molt saborosos, entre els quals hem de destacar l'anguila fumada o el xapadillo. La rebosteria té una gran importància en la gastronomia, amb els pastissets de Tortosa, farcits de cabell d'àngel i molt lligats a la cultura islàmica. Els Ports de Beseit accidenten el poble de Paüls a dins del Parc Natural del Delta de l'Ebre. El nucli urbà el trobem esglaonat sobre els vessants d'un turó situat entre dos torrents, el barranc de la Fonteta i el de les Fonts. És un nucli presidit per les restes de l'antic castell i dissenyat per carrers de traçat irregular, estrets i costeruts. Per la disposició del poble, les cases tenen dues portes d'entrada, una al carrer de baix i l'altra al de dalt. Al bosc de Sant Roc hi ha l'ermita de Sant Roc, un edifici d'època moderna on cada 16 d'agost, per la festa major, se celebra un aplec. Una mica més enllà hi ha la Font de Sant Roc. Seguint els contraforts dels Ports de Beseit, arribem fins al poble d'Alfara de Carles, que limita amb la comarca de la Terra Alta. A dins del nucli hi ha l'església parroquial de Sant Agustí, començada l'any 1776 i acabada el 1790. Aquest temple guardava el retaule i les pintures de Sant Julià de Carles, destruïdes durant la Guerra Civil. Sortint de l'església podem passejar pels carrers Major i de Dalt. El nom de la vila prové de l'antic castell de Carles, amb el qual es va formar una baronia del segle XII al XV en mans del Sentmenat.
Enmig d'aquest paratge hi ha l'ermita de Sant Julià de Carles, antiga parròquia d'estil gòtic. El poble es troba emplaçat a la vall de la Conca i entre la rica vegetació hi trobem diverses fonts, com la font de l'Ullal. Entre els paratges que encerclen el Far de Carles val la pena perdre's pel paratge del Toscà, on els salts d'aigua s'entrellacen amb el frondós boscatge. L'ermita de Santa Magdalena del Toscà és a la dreta del barranc. Situat a l'esquerra del riu Ebre hi ha el poble de l'Aldea, nascut l'abril de 1983 en separar-se del terme de Tortosa. Els camps d'oliveres, els cítrics i les hortalisses encatifen les terres que envolten aquest municipi, format pels barris de l'Estació i de l'Hostal dels Alls. L'ermita de la Mare de Déu de l'Aldea va ser reedificada al segle XVIII. Té la façana molt simple. L'ermita, com es coneix popularment, va ser parròquia de l'Aldea fins als anys 30 del segle XX. Amb la finalitat de controlar els possibles perills marítims, es va construir la torre fortificada de l'Aldea, destruïda l'any 1914 i reedificada després de la Guerra Civil. Al terme de l'Hostal dels Alls, al cor d'una gran explotació agrícola, hi ha la casa de Burjassènia. Al costat trobem la torre de Burjassènia, edificada l'any 1188. Seguint el curs que marquen les aigües del riu Ebre, ens endinsem al municipi de Deltebre. Des del Molí dels Mirons, situat en un indret privilegiat, es contemplen unes vistes magnífiques del riu Ebre i de l'illa de Gràcia. Jacint Verdaguer va escriure: «El delta de l'Ebre creix sense parar. Cada any guanya sobre el mar. La boca del riu es defensa admirablement contra l'embat del mar. Els camps que hi ha al voltant del riu Ebre estan dominats per la sembra de l'arròs, que dibuixa aquest paisatge tan singular amb grans extensions conreades. El Fangar és una península de sorra de 410 hectàrees, formada per dunes fixes i mòbils. És creuada per una pista compacta que ens permet arribar fins al mirador, al far o l'extrem de la península. Els dies de sol i molta calor hem de tenir en compte els miratges, un efecte òptic que ens farà creure que veiem aigua. Davant de la urbanització de Riumar s'obre la platja de Riumar. Durant els últims anys ha rebut el diploma de qualitat d'aigua de bany i sorra i des de l'any 1997 hi uneix a la bandera blava, el màxim guardó de qualitat de platges. A la platja de la Marquesa hi trobem una gran quantitat de dunes fixes. És una platja de poca profunditat i sorra fina que s'allarga fins a arribar a una zona d'arrossars. A dins del Parc Natural, l'Ecomuseu ofereix al visitant la informació corresponent al funcionament del parc, amb una exposició permanent de presentació del delta
i una reproducció en directe dels ambients naturals i humanitzats. També hi podem veure una col·lecció de peixos, amfibis i rèptils. El poble de Camarles se situa des dels últims contraforts de la Serra del Boix fins al Delta de l'Ebre, amb extenses plantacions d'arròs. Dominant el nucli de la vila trobem l'església parroquial de Sant Jaume de Camarles, amb un campanar molt esvelt. Entre els edificis més característics hem de ressaltar el castell o Torre de Camarles, construïda sobre una antiga alqueria islàmica, de la qual conserva una robusta torre circular de pedra. Caminant pels afores, arribem fins al nucli de la Granadella, on hi ha la Torre de la Granadella, una construcció d'època medieval. Al fons del golf de Sant Jordi trobem el poble de l'Ampolla, a l'entrada del port natural del Fangar. El nom de l'Ampolla prové de la forma que tenia l'antiga desembocadura del riu Ebre. L'Ametlla de Mar és un bell paisatge emmarcat pel port pescador i el sector turístic. El peix hi arriba diàriament amb els vaixells que generació rere generació s'endinsen al Mediterrani per portar a les peixateries i als restaurants el peix i marisc més fresc. Amb les sardines, els salmons, els pops, la tonyina, la daurada, els llobarros, allà es convoca la tradicional subhasta. Entre els edificis hem de destacar l'església parroquial dedicada a la Mare de Déu de la Candelera, construïda durant el segle XIX amb un campanar de torre. Passejant pel passeig marítim podem contemplar les infraestructures turístiques i l'oferta lúdica, i també podem tastar l'exquisida gastronomia de la vila als peus de les emblemàtiques cases blanques. Fent un tomb, arribem fins al castell de Sant Jordi d'Alfama. Durant la Guerra dels Segadors, els castellans el van destruir per evitar que s'hi fortifiquessin els catalans i francesos. Entre els segles XVII i XVIII es va reformar. Val la pena acostar-se a la cala de l'Àliga, que és tancada per tramuntana per la punta de l'Àliga. En aquest punt s'enlaira l'antiga Torre de l'Àliga, documentada el 1625. Tot passejant, arribem fins al port natural de l'Estany, un bell indret enclavat entre les cales del Bon Capó i de Santes Creus, on els pescadors guardaven les barques. El municipi de Xerta, a la dreta del riu Ebre, s'allarga fins als contraforts dels ports de Beseit. A dins del nucli hi ha l'església parroquial dedicada a l'Assumpció i Sant Martí, d'estil barroc i amb campanar neoromànic. A uns 3 quilòmetres de la vila hi ha l'assut de Xerta, construït en diagonal a un costat i a l'altre del riu Ebre.
Segons sembla, es va començar a construir en època islàmica. Ramon Berenguer IV el va restaurar després de la conquesta de Tortosa i es va acabar el 1411 sota la direcció de Mussà Alamí. A mitjans del segle XIX es van condicionar els canals per al regadiu. El cim de la Portella i la punta de l'Agulla de la Serra de Cardó accidenten Tivenys. El canal esquerre del riu Ebre es va originar a l'assut de Xerta o de Tivenys, amb la finalitat de facilitar les comunicacions fluvials. A dins del nucli, de carrers estrets i costeruts, hi ha l'església parroquial de Sant Miquel de Tivenys, construïda a finals del segle XVIII amb un estil barroc neoclassicista. La vila de Tivenys té una tradició terrissera que es remunta a l'època sarraïna. Actualment, hi continua existint una indústria important de ceràmica amb reproduccions dels objectes de l'època dels ibers, dels romans, dels àrabs i peces de ceràmica catalana. Limitant amb la comarca del Montsià hi ha el poble de Roquetes. Des del Montcaro, el cim més alt del massís dels Ports de Beseit, es pot contemplar una espectacular vista panoràmica de la vall. L'any 1904 es va fundar l'Observatori de l'Ebre. Els camps conreats de garrofers i hortalisses envolten el nucli de Roquetes. Al voltant de la plaça del Pou es va anar desenvolupant l'antic nucli urbà. Entre els edificis de caràcter religiós hem de destacar l'església parroquial de Sant Antoni de Pàdua, de tipus classicitzant. Enclavada entre el massís de les muntanyes de Cardó i els ports de Beseit, trobem la ciutat de Tortosa, la capital de la comarca del Baix Ebre. Sobre un dels turons que la flanquegen es va erigir la Suda, coneguda popularment com el Castell de Sant Joan. Amb una situació privilegiada, la Suda va ser l'assentament dels ilercabons i, posteriorment, va ser acròpolis romana i ciutadella àrab. L'any 1149, quan Ramon Berenguer IV va conquerir la ciutat, es va convertir en residència de la senyoria i en palau reial. Es va construir durant el segle X i actualment hi trobem un parador nacional de turisme. Un altre edifici espectacular és la Catedral de Tortosa. És d'estil gòtic i es va construir al mateix lloc on hi havia l'anterior, d'estil romànic. Les obres es van començar l'any 1347 i es van acabar el 1757. La façana de la catedral és d'estil barroc. Va ser projectada per Martí de Baria, i aquest projecte va ser simplificat per Antoni Ferrer, però no es va dur a terme. Val la pena admirar-ne la construcció i el retaule major de Santa Maria de l'any 1351. Està format per 24 planells d'estil bizantí amb la vida de la Verge i de Crist i presidit per la imatge de la Mare de Déu de les Estrelles.
Al costat trobem la capella de la Mare de Déu de la Cinta. I també en destaquem el claustre entre harmoniosos arcs apuntats. El Palau d'Espuig és un bell exemple del gòtic civil català. El Palau Episcopal, construït entre els segles XIII i XIV, és un altre exemple de construcció gòtica. Les dependències monacals se situen al voltant d'un pati quadrat amb belles galeries. A la part alta de la ciutat hi ha el convent de Santa Clara, un edifici gòtic situat a la muntanya fortificada del Sitjar. De l'església tan sols se'n mantenen algunes parets, però se'n conserva un claustre d'estil gòtic molt interessant. El Col·legi de Sant Lluís és una obra mestra de l'art renaixentista a Catalunya fundat per Carles V. Es va construir amb la finalitat d'educar els joves musulmans conversos i va ser seu universitària fins al 1835. Del conjunt en destaquem el pati, amb 3 plantes de galeries i amb gravats escultòrics de la Corona d'Aragó des de Ramon Berenguer IV fins a Felip III. Als jardins del Príncep, els colors de les flors i les plantes es fusionen amb les escultures contemporànies de Santiago de Santiago i formen un museu d'escultura a l'aire lliure. Entre els edificis modernistes trobem la Casa Bau, construïda entre el 1914 i el 1915, de la qual destaca, a la planta baixa, la galeria d'arcs sobre columnetes i el mirador del primer pis al centre de la façana. La cançó popular diu «Adéu, Tortosa famosa rodejada de balcons», i en el mig de la ciutat, una font amb uns canons. Pere Coromines va escriure «L'Ebre exultava eixint de les feréstegues marges encaixonades i obria el pit a les més amples perspectives dels nous horitzons, que si a la vora li abocaven faldades de verdura, la coma de l'Aumesilda, la roca foradada i el faristol, més enllà es llevaven en tous escalonats muntanyes tan bellament altives com les de les serres de Cardó. I les terres baixes, clapejades de masos i sénies, eren una simfonia de colors, blanquejades de frondoses albes, picades ací i allà per la pròdiga fruita de les hortes, en l'abundor benigne dels garroferals i dels ametllers, bordejada als marges per les palmes dels bargallons i les destrenades cavalleres dels salzes, els brins eriçats de les xopades i la magra ardidesa dels tamarius. Com un tema profund que sempre torna desenrotllant-se en meravelloses variants a la vora esquerra del riu, les serres de Cardó estenen la llargassada tossa de diamant crenellada i pura en la carena, coberta garres avall d'una pell de tigre, mentre que al fons la simfonia que arriba a la seva nota culminant en el Mont Caro arriba fatxenda, davall a la mar per les serres de la Caramella, amb una mena de cavall bernat que s'encabrita al fons del fons i puja terres endins per les serres de Paüls i d'Alfara fins a les muntanyes de Sant Roc.